començar, primer que res, donant gràcies a l'Enric, de part de tot el col·lectiu i personalment de mi, pel fet de confiar una cosa tan important com la seva primera presentació d'un llibre a cada cultura. Enric, gràcies. L'Enric és una persona que li encanta la història, que ha llegit molt, és una persona que li encanta viatjar, perquè el llibre ens descriu molts de llocs i d'una manera molt bonica, i per altra banda també és una persona molt crítica en el sistema, una mica anticapitalista, com fem tots els autors que en boca dels personatges posen coses que pensen nosaltres, crítica en la banca i crítica en la religió, perquè de fet el llibre bàsicament, encara que avança per diversos camins, el punt més important del llibre és la religió. Si un papa era capaz de suplicar de esa manera por la destrucción de unos papeles que a todas luces podían causar un daño irreparable a una institución como esa, no podía ni siquiera ni imaginarse la destructiva naturaleza del texto. Fa anys havia fet una mica de poesia, però bé, arriba un moment que et satures una mica i necessites algo més ampli. Crec que la novel·la és un bon format per explicar el que jo volia explicar. Jo, en principi, quan vaig començar a escriure, no sabia ben bé com aniria. Tenia clar que volia escriure sobre religió, sobre política i sobre economia. Llavors vaig començar a fer una història, després va sortir una altra i em vaig trobar que hi havia tres o quatre històries diferents. Llavors, el més important va ser buscar un nexe d'unió entre aquestes històries. La califico d'una novel·la històrica d'intriga. Però dir només això, per mi seria quedar-nos curts, perquè la novel·la se ramifica per diversos llocs, que ens explica una mica de París, que ens explica una mica de Turquia, no vull equivocar, que ens explica una miqueta de Budapest, que després se'n va com no cap a Itàlia, cap al Vaticà, que es desplaça a Portugal, per molts llocs de Catalunya, es mouen els personatges i sobretot, com qualsevol calero que escriu, no se n'ha pogut estar de transportar els personatges en un moment determinat a la cara. Mi familia llegó a la Mella de Mar en la década de los 80, cuando aún era un pequeñísimo pueblo pescador, en el que todos sus habitantes eran familia, más o menos lejana, y donde la inmensa mayoría de su gente, los caleros, se dedicaban a la pesca. Desde siempre habíamos pasado todos los veranos allí, era mi segunda casa. Aún recuerdo cuando mi padre me llevaba a pescar con su pequeña barca, me contaba todas aquellas historias de pescadores, siempre decía que podía morir en paz porque había hecho realidad el sueño de su vida, pescar atunes en el sitio más bonito y privilegiado del mundo. La novel·la arranca en un robatori d'uns documents del Vaticà, uns documents molt importants que posen en peu de guerra a l'Església. El Vaticà nomena un investigador, una persona una mica macabra, no? Podríem dir rara. Sí, no la conec personalment. És un personatge real. És real. Va succeir, sí, és real. I després aquests documents se van movent per tota Europa, d'un cantó a l'altre, i a partir d'aquí els protagonistes, que són Sergi, Ben i l'Àngels, diuen històries diverses amb el moviment de documents, la persecució que estan rebent, i al final no podem desvelar perquè si eren animalades és al final. A mi el que m'ha agradat més de la novel·la és que tota persona que llegeix veurà que detrás d'aquesta novel·la hi ha un treball impressionant per part de l'Enric de documentació. Per què? Perquè ell el que fa coincidir les coses que van passant a la novel·la amb fets reals, i en dates reals, i en llocs reals, i inclús a vegades en personatges reals, i això li dona una veracitat a la novel·la bastant important. De fet, el robatori dels documents el fa coincidir amb el cas Batilix, que va passar fa poc,
I clar, tu quan estàs llegint i te'n recordes dels moments i del nom de les persones i dels concilis que nombra, de fet, per a mi és el que dona una consistència important a la novel·la, és això, la barreja de veritat i de ficció. I el desenllaç final, prenat d'una forma impressionantment bonica, que dona una credibilitat a tota la novel·la impactant. Perquè tu vas fent salts temporals dins de la mateixa novel·la. No? Retrocedixes, avances al temps. Sí, perquè diguem que aquests documents que es troben perteneixen a èpoques diferents. Llavors, clar, conforme ells van avançant, van trobant els documents, els van llegint, doncs retrocedint a l'època d'aquests documents. En poco tiempo, todo aquello se llenó de gente. Empezó a hacerle preguntas, pero por suerte su santidad se recuperó rápidamente y con mucho cuidado su mayordomo le susurró al oído que todo estaba en orden, en referencia a aquella desconcertante carpeta que en poco tiempo había puesto en pie de guerra a la todopoderosa Iglesia Católica. La meva pregunta és, la intriga històrica encara té lloc a la novel·la, a la literatura, al cine? Encara té lloc? Penso que sí. A veure, jo quan vaig començar a escriure, ni molt menys vaig pensar en el tema dels mercats. Estem aquí, estem al poble, i possiblement aquesta novel·la no vagi molt més enllà d'aquí. Ojalà que sí. Sí. Però bé, jo crec que aquest és un tema que té molta sortida. Hi ha moltes, precisament, és el que us aquí, que hi hagi moltes opinions. La Iglesia és una institució que al llarg de la història ha donat molt que parlar. I, clar, uns opinem una cosa, uns altres opinem una altra. Jo, en el llibre sí que es parlen d'uns fets que, o sigui, són verídics, estan demostrats. I això, per molt que no es vulgui veure, ha passat. Però jo no vull, tampoc vaig a saco a criticar a l'Església o a ningú. Més que res és una opinió personal a través d'uns personatges. I després cadascú pot fer la seva opinió, o sigui, el que fica aquí ni molt menys va a missa, mai millor dit. La pregunta meva, que si vols no cal que la contestis, és quan escriu un escriptor, quan escriu sobre drogues, no cal que sigui drogadicte, no cal que hagi experimentat personalment la droga. Però tu fas una crítica tan profunda i tan documentada, com ha dit l'Àngel, de la religió, que et pregunto, has tingut alguna experiència forta religiosa, alguna contradicció religiosa a la teva vida que t'ha mogut a fer aquesta, per dir-ho així, confessió pública escrita? No. Òbviament, tots els que estem aquí ja sabem personalment el que ha passat en la vida. No, la resposta és no. Tampoc és qüestió que jo doni la meva opinió personal de si crec, si no crec. Una cosa és l'Església i l'altra és creure en alguna cosa. Hi ha moltes formes de creure. Jo, com fico al final del llibre, crec que sí, té que haver alguna cosa. Però no té que ser res físic, no té que ser un senyor penjant amb una creu, no sé. Però bé, és la meva opinió i, com ja dic, no és la meva intenció tampoc d'aquesta. Paolo no sabía lo que decían aquellos manuscritos, ni nunca lo supo, ya que era un hombre leal y precavido. A menudo, saber más suele salir muy caro, pero tenía que ser algo realmente importante y preocupante, ya que después de aquello, Benedicto XVI nunca volvería a ser el mismo. Has trencat un mito molt centenari i sí que és veritat que hi ha intriga, però les noves idees que tu aportes jo trobo que són, encara no s'han sentit, però almenys jo no les he sentit mai i trobo que això és increïble. Sí, hi ha moltes versions sobre la vida de milagres, sobre la vida de Jesucrist. O sigui, hi ha moltes històries, s'han fet moltes pel·lícules, molts llibres, etc.
Bé, jo ho he mirat des d'un punt de vista diferent. Igual desvelaríem una mica al final del dia. No, la veritat és que ho has fet força creïble i jo el que te volia preguntar és, lo tenies clar al final des del començament o quan vas arribar al final vas dir, bueno, a veure com ho diguem això? No, més que res, com t'he La idea final per a mi em sembla brutal. Com t'he dit abans, el més complicat va ser poder juntar les 3 o 4 històries aquestes que vaig fer per separat. Tenia que haver un nexe d'unió que les pogués juntar totes. Llavors aquí neixen uns quants personatges, l'amiga de l'Àngels, les amigues que van de Creuer i van a Roma. Hi ha una sèrie d'històries que la seva funció principal és poder fer de nexe d'unió de tot això. Però bé, el final, sí, el final el tenia bastant clar. Sí. Hi ha molts personatges que és gent que hi ha aquí. I hi ha històries que les he viscut jo. I pràcticament tot el que es diu al llibre a través dels seus personatges són opinions personals. Fets reals, gent real. És una mica, no una biografia, no, en absolut és una biografia. Sinó són moments, alguns moments que he anat agafant i que, ostres, aquí encaixa bé, allí encaixa bé, però són fets i persones reals, que és el més important, que el més personal d'un llibre és això, que puguis identificar els moments, les persones, i bé, ha sortit així i penso que ha quedat bastant bé. Tenim alguna pregunta més? Un altre llibre? Segur que no serà el primer, tal com escriu, segur que no serà el primer. Com tens això? Doncs... Bé, últimament estic bastant liat. Per escriure un llibre es necessita, primer, molt de temps, segon, molta tranquil·litat i, tercer, una mica d'inspiració, també. No divina, però bueno, una mica d'inspiració. Tanquem l'acte? Sí. Molt bé. Senyor alcalde? Sí. Bon dia. És un goig poder tindre avui a l'Enric aquí. Aquest orgull que sentiu, segur, la teva família un dia tan important com és el d'avui, també el sentim la gent de la cala, els caleros i les caleres, els veïns d'un poble. Les coses són efímeres, les coses ja sabeu que tenen caducitat, comencen i acaben. Aquest llibre no morirà mai. Aquest llibre sempre parlarà de la cala, sempre parlarà i sempre farà el seu camí, i per això donar-te les gràcies més sinceres per tot l'esforç i per tota la feina que has fet, i també, per suposat, desitjar-te tots els èxits, no només amb aquest llibre, amb els que vinguin, perquè els teus èxits, a partir d'avui, són els èxits de tot el poble. Moltes gràcies. Una coseta, abans quan he presentat he anat massa ràpid. Detrás hi ha una tauleta on hi ha una venda de llibres per qui no el tingui, i aquí l'autor, si voleu se'l pot dedicar. No sigueu massa cruels, que acaben tots amb mal de braç. I detrás tenim un vermut preparat per tots els que vulgueu. Gràcies. Ramon, digues. Recorda que... No. Que a més és un dia molt especial, perquè a més avui és el seu cumpleaños.